Per nosaltres aquestes eleccions són unes eleccions il·legítimes en la mesura que no les convoca qui ho ha de fer, que és el president de Catalunya, sinó que les convoca el govern de l'Estat. I també ho són perquè hi ha presos polítics i per tant això marca una clara, diguem-ne, impossibilitat, una clara desigualtat d'oportunitats. I després tampoc ho són perquè continua havent-hi un fort contingent policial de Guàrdia Civil i Policia Nacional Espanyola que clarament impedeix o dificulta molt crear el clima de tranquil·litat que hi ha d'haver en unes eleccions. El moment en què estem ara és un moment que ja estem encarats en unes eleccions. Aquestes eleccions, evidentment, ningú les va trobar legítimes del bàndol independentista i la primera reacció va ser aquestes eleccions no hi anem, les boicotegem. Malauradament, el dia 21 de desembre anem a unes eleccions que ens les ha imposat el govern espanyol. Que això no són les eleccions normals, ni les acceptem com a legítimes. Això és una aplicació, una intervenció de les nostres institucions, una part del govern a l'exili i l'altra a la presó, i ens posen el repte de les urnes. Estem parlant d'unes eleccions que són il·legítimes, això ho diu tothom, però nosaltres afegim que són una farsa. Són una farsa perquè el govern espanyol li ha dit que si els resultats que surtin d'aquestes eleccions no agraden, tornaran a aplicar el 155. Per tant, estan dient que han convocat unes eleccions només perquè guanyi un sector de la població. La seva solució per nosaltres és suprimir-nos. I avui, per exemple, en Xavier García Albiol ha fet unes declaracions dient que, bueno, que si tornem a votar independència és que no, som una societat que no hem escarmentat. Quan no serà un context normalitzat o ortodoxa, no seran unes eleccions autonòmiques. Clar, nosaltres sí que com a CUP la contradicció que estem assumint és que es designen unes eleccions del 21D que des del PP, des de l'Estat espanyol i des de l'aparell de l'Estat espanyol es diu que seran autonòmiques. Val? Nosaltres, la CUP, entrem en aquesta contradicció i per, òbviament, per enfortir aquesta gent que ha donat el callo en aquests dies, l'assemblea, o sigui, a més va ser una assemblea amb una postura molt clara, generalitzada, que òbviament tot el discurs era aquestes eleccions no són legítimes per nosaltres, però dins d'aquest marc que no és legítim, anem a confrontar-les. Aquestes són unes eleccions il·legals. Ara, dit això, són un instrument. Són un instrument que pot servir. Tot dependrà del que passi a partir de les eleccions. Jo crec que primer hem de veure quin resultat hi ha. A veure, la meva opinió personal és que el 21 de desembre farem quelcom que ja vam fer. Val? I que la gent està disposada a anar a votar, encara que discrepi, perquè les votacions les ha convocat el Mariano Rajoy, per reincidir amb el que ja es va dir en el seu dia. I a partir d'aquí ja farem els programes. Tenim claríssim que és unes eleccions que s'ha d'anar a votar i s'ha d'anar a votar a favor de la República i que ens hi juguem moltíssim tots. El dia 21 el que hem de fer és a galopar, a centrar-nos en el mar, vot a vot, cop a cop. Cada hòstia que ens han fotut ha de ser un vot, cada humiliació és un vot, cada persona pobra és un vot. Sí. Com un bloc democràtic que desbordi, que sigui el més semblant possible a l'1 i el 3 d'octubre, que per tant vol dir que desbordi l'independentisme en si i que vagi doncs, a buscar el sobiranisme, el parlamentari i l'expressió del carrer, perquè no sempre hi ha una translació. La gent cada cop estima més les urnes i la democràcia. Crec que Catalunya, a diferència d'altres llocs del món, cada cop s'estima i es veu d'una manera més important el fet de votar. Jo crec que això ja d'entrada és una victòria. Si alguna cosa sabem fer els catalans és votar i fer aquest tipus de coses. Vull dir, realment és com si haguessin, jo què sé, raptat al Romeva en una cursa de 100 metres en una piscina. Vull dir, han anat a jugar al joc que precisament els catalans devem anar a fer, que és el d'anar a posar la papereta a l'urna. És a dir, si el 21 no hi ha una majoria independentista en escons, això és el fracàs més gran, no? Això penso que és una obvietat. És possible que no hi sigui? Sí, és possible. Per què? Bueno, doncs perquè hi ha un desencís, perquè hi ha una hiperactivació de l'altra banda i perquè no, hi ha una situació que ho faria possible. Jo ho espero? No. Jo no ho espero, em quedaria molt parada, però ja m'he quedat molt parada moltes vegades en aquest procés, però jo no ho espero, això.
És possible, a més, augmentar-la? És a dir, guanyar en vots? Jo crec que sí. No, no tinc cap garantia, és obvi que passi, però jo crec que sí, jo crec que aquest ha de ser l'objectiu. Però crec que hem de pensar que els independentistes som un percentatge, però sempre podem arribar a ser el 100% de la població. Si el bloc independentista es manté, que seria ja un èxit a la vista de la repressió, i especialment si augmenta, i molt especialment encara, si aconsegueix superar el 50% dels vots, és evident que aleshores estem davant d'una legitimació de la declaració d'independència. Si estem davant d'una legitimació de la declaració d'independència, hi haurà un segon tema que haurem de veure, que és què fan els partits polítics. Perquè el país dona el pas, però després caldrà que el donen els polítics. Quin és el regat a construir a partir d'ara? Fins ara hi ha hagut com un regat que tenia una part important que era un artifici, però hi havia un regat que podia ser coherent als ulls d'una base social seva. A partir d'ara, què defensaràs? Despleguem la república, home, és una mica poc seriós. Anem a negociar amb l'Estat, l'Estat que no vol negociar. Jo crec que ara hi ha un problema com d'estratègia greu, per dir-ho així, per part de l'independentisme. Hi ha molta gent del que ara es diu sobiranisme que fa 5-6 anys que s'ha començat a activar, no? I se li ha dit que això seria la revolta dels somriures. I aquesta gent es pensaven que quan un cop sortís el Puigdemont al Parlament i proclamés la independència, l'endemà l'exèrcit, la Guàrdia Civil, els jutges, tot l'aparell de l'Estat que tenim al nostre país, l'abandonarien i trauríem la bandera espanyola, ficaríem la bandera catalana i ja seríem una república catalana. Òbviament, sempre des de... no la il·lusió. És que no hem de parlar d'aquest ideari romàntic de l'independentista i de l'independentisme. O sigui, el 22 no ens aixecarem, òbviament, com sempre hem dit, en un país independent. El tema és, per acabar amb el règim, com busques una dinàmica com una dialèctica centre-perifèria? Ni en la posició de només acumulació de forces unilaterals, ni en la posició de nova majoria en l'Estado, en les dues són molt limitades. En el fons és una dinàmica centre-perifèria, no? És a dir, com implementa una sèrie de coses, es constitueix una sèrie de coses i al mateix temps que és tenir un projecte de negociació global amb l'Estat. Les dues coses poden ser compatibles. Jo crec que és molt difícil de fer, és més fàcil de teoritzar que de fer. Això ho tinc clar perquè hi ha moltes pressions contradictòries en la societat, no? Llavors, no sé, jo tinc la sensació que segons com podem assistir que després del 21 d'octubre hi hagi com un empantanament global de tot, o segons com, de la pròpia necessitat, se'n pot fer una mica virtut i en la millor pot sortir aquesta fórmula unilateral, bilateral, centre-perifèria, constituent, que és tan bona per independentistes com per gent que no ho és, potser es pot obrir a pas com l'única cosa possible. Jo tinc a ser que poden passar les dues coses. La resposta optimista és creure que hi ha hagut una forta pressió de la resta d'estats europeus, per tant que Europa ha revalidat la confiança en el seu soci, que és l'estat espanyol, però que li ha posat dues condicions. Una és que es faci sense violència i l'altra és que es faci en un termini curt. Si és així, cal creure que Europa estarà molt atenta al resultat del 21 de desembre i, per tant, segons quin sigui aquest resultat, correspondrà a Europa evitar que el que es produeixi l'endemà sigui una mena de dia de la marmota i que, per tant, es produeixi un salt endavant en una negociació en la qual Europa hauria de jugar un paper, diguem-ne, d'àrbitre o d'intermediari. O algú diu, aquest és el referèndum que esperàvem i que ha estat imposat per Europa, tant de bo, si fos així, doncs, escolti'm, ara, malgrat no dubto que probablement l'estat espanyol hagués volgut allargar molt més aquestes eleccions i alguna pressió internacional ha hagut, segur, és un element plebiscitari de ratificació de la voluntat del poble de Catalunya si la majoria del poble de Catalunya vol que seguim per la via efectiva a la república o no. Nosaltres entenem que els resultats de les eleccions del 21 de desembre, que no està convocat per ells, en què no hi ha una igualtat de competició entre candidatures, perquè hi ha candidatures que tenen els seus caps de llista o part de la seva llista empresonada o a l'exili. És a dir, en totes aquestes condicions adverses, d'amenaça de la violència, de que cada dia l'extrema dreta està pintant els col·legis amenaçant a professors, amenaçant a mares i pares. Si amb això guanyem i la comunitat internacional continua fent el paper que ha fet fins ara, està clar que estem completament legitimats per fer allò que haguem de fer. Per tant, entenem que la resposta que va tindre la comunitat internacional després de l'1 d'octubre, si ara repetís, ens estaria dient que sí que és una via no lateral, però ni lateral del tot. Així jo crec que ho hem d'enfocar. Per tant, a l'endemà de les eleccions, si guanyen les forces ideals a la república,
exigir la conseqüència d'això, que és obrir un procés negociador. Però, i el però és, i si això no s'esdevé, que és probable, però jo aquesta vida sempre és últim, si no s'esdevé, continua amb la via unilateral, no n'hi ha una altra. I en aquest sentit no n'hi ha possibilitats de fer altres coses que avançar en el programa republicà. I això, bàsicament, en aquest moment concret, per mi té dos eixos: desplegar la llei de transitorietat i iniciar el procés constituent. Per mi, tots els grans límits que han tingut tant l'independentisme com les forces d'esquerra aquests 5 anys tornen a quedar sobre la taula. És a dir, d'alguna manera, l'independentisme oficial que ha vengut el discurs de tot és unilateral i serà flors i viongues i no costarà res, i a més, primer la independència i després tot l'altre, aquí hi ha molts límits. És a dir, jo crec que un primer element és que l'independentisme ha de fer com a reflexió de com ampliar la seva base social, i només es pot ampliar per la banda procés constituent i per la banda incluir uns certs acords de pacte social de mínims per sortir de la crisi. L'ampliació d'aquest suport social l'havíem de fer, com he dit, en polítiques socials. Per això el 9 de novembre es va aprovar al Parlament una declaració proposada per la CUP amb el suport de Junts pel Sí, que té un annex que plantejava un seguit de mesures socials a tirar endavant, i també plantejava el no reconeixement per part de les institucions de la Generalitat de Catalunya, el Parlament i el Govern, del Tribunal Constitucional, i deia que si el Tribunal Constitucional impugnava una llei, la Generalitat l'havia d'implementar igualment. I això vol dir que totes aquestes lleis que van fer referència de la igualtat de gènere, de la pobresa energètica, dels impostos a les companyies telefòniques per protegir la producció cultural, etc., s'haguessin hagut de tirar endavant perquè la gent veiés que realment el projecte de la República no és un projecte d'un canvi de bandera, sinó que és un projecte de construir una societat amb una major justícia social i una major redistribució de la riquesa. Tornar la sobirania a qui pertany, que és el poble de Catalunya, els homes i les dones d'aquest país. Això és desplegant paquets legislatius i s'ha d'aguantar per l'emergència social. Tota llei que va tombar el Tribunal Constitucional espanyol que afecti els interessos de la classe treballadora i de la gent més desafavorida és la primera que s'ha d'implementar. Si és la República Catalana qui està desplegant les polítiques socials, estarem sent república. República, el fer república, doncs, són una sèrie de mesures que contempla, en aquest cas, el programa electoral, que és pues, recuperar totes aquelles lleis, decrets que fins ara el Tribunal Constitucional ens ha tombat, i per tant pues, iniciar a implementar aquestes mesures sense demanar permís a l'Estat espanyol. I nosaltres diem que un cop hi hagi les eleccions, hi hagi una majoria independentista, s'han de començar a aplicar els decrets de dignitat. I els decrets de dignitat no són res més que això: decretar seguit de mesures que permetin pal·liar a curt termini, òbviament això és la solució a mig ni llarg termini, amb els estralls que està provocant aquesta crisi socioeconòmica. Però apliquem tots els documents, apliquem tots les eines que nosaltres, estant a l'oposició i donant suport a un govern, se suposava que s'havia de materialitzar. Per tant, les persones que anem a votar el 21D i que estem organitzades en aquests TDR, se'ls ha de donar la importància perquè, per exemple, poden ser perfectament els garants d'aquesta creació del nou procés constituent i de la nova Constitució de la República Catalana. Hi ha una bona part de la població que està molt organitzada. Sempre Catalunya ha sigut un espai d'organització molt important de la societat civil, és a dir, el tercer sector de l'associacionisme, i s'està demostrant que això també s'ha fet efectiu a nivell polític, defensant els col·legis electorals l'1 d'octubre, que realment van ser les persones, i crec que hi ha un gruix de la població que té ganes de començar un procés constituent i que el pot governar, aquest procés constituent. A partir del 21 el que cal és encetar un procés constituent, i amb la cultura política que s'està generant a barris, a cada carrer, col·lectivament, obre un ventall de possibilitats a fer una república digna i no marcada per unes èlits, o no marcada pel dictat de no sé qui de dalt que ha decidit que no es podia acampar als col·legis electorals. Per ficar un exemple, tenim gent que dirà: no, jo és que la república la vaig defensar i ara la vaig a construir. Hi pot haver diferents horitzons polítics que tots, però, passen per no utilitzar en va la paraula sobirania. I això vol dir el moment polític de la independència com un moment de dir: aquí la capacitat d'autodeterminació la tenim de forma plena. Ara, és el que deia abans, anirem junts una part del camí, però després voldrem més aprofundir més les coses, no?
voldrem una autèntica democràcia participativa, voldrem enfortir l'educació, voldrem enfortir la sanitat, voldrem justícia social. Aquest procés constituent és possible? Jo crec que sí, perquè no perquè les institucions ara sí puguin dir anem a fer un procés per la república i no els reprimeixin, és perquè és l'organització des de baix, els comitès de defensa del referèndum, que ara són comitès de defensa de la república, que l'estic parlant d'això, i això com es pot fer? Bueno, doncs amb intel·ligència i amb aquesta manera com fins ara també a un cert nivell hem sabut funcionar. Va ser un referèndum molt peculiar perquè era un referèndum legalment organitzat pel govern, però que en la pràctica es va organitzar de forma clandestina. Jo crec que aquesta és la principal lliçó de l'octubre republicà, és aquesta, no? És a dir, hem de seguir fent des de les institucions, liderant des de les institucions el que està passant, però hem de ser conscients de que l'adversari no limita la seva actuació a la llei. Això és una opinió molt subjectiva, eh? I és molt difícil parlar, no sóc ningú per parlar en nom de la gent, és una percepció personal de la necessitat, i jo m'incloc també, de la necessitat de la Generalitat en els seus instruments, si a més l'Estat li fa trampes. L'únic valor afegit que pot tindre la Generalitat com a eina és l'empoderament de la pròpia gent per prendre el control del propi procés d'autodeterminació. O sigui, si no fem, que no materialitzem, no deixem que aquesta gent que es va empoderar pugui ser protagonista d'aquesta república, és que no la podrem proclamar, i és així. Crear una república, i la República Catalana, implica un procés de mobilització i de participació constant. I els garantistes som els primers que diem que la independència no és el punt d'arribada, sinó que és un instrument, per tant, un punt de sortida per construir una nova república, una nova societat. I és obvi que si no ampliem canals de participació, si no ampliem amb descentralització de poder, repetirem els mateixos errors que s'han produït. Clar, si la democràcia només és una paraula, doncs aquí no ens en sortim. Si és una realitat que les persones som mereixedores d'aquesta confiança i capaces d'organitzar-nos políticament des de baix i capaces de mantenir-ho això en el temps, i doncs, home, això els qui ens ho creiem hem d'intentar facilitar-ho al màxim. I jo crec que tindríem una sorpresa, perquè arreu on hi ha hagut, no, una mínima, diríem, possibilitat de fer-ho, la gent ha respost. I després, clar,